Partits polítics, entitats i veïns i veïnes de la Garriga s'han trobat aquest dimecres a la tarda per debatre sobre el paper que ha de tenir la Garriga en l'acollida de refugiats. Des del municipi volen començar així a prendre les primeres decisions per estar preparats per facilitar la integració dels refugiats. La població s'ha de poder integrar perfectament i plenament en la nostra societat i això vol dir que han de tenir un habitatge propi, que han de poder trobar feina, han d'haver après l'idioma, si tenen canalles s'han d'escolaritzar, vull dir, hi ha d'haver tota una integració en la nostra societat i per tant doncs, hem de mesurar molt bé la capacitat que en aquest cas tindrà la Garriga de poder acollir aquestes famílies, sobretot també tenint en compte que no és una acollida de curta durada, sinó que es preveu que sigui de llarga durada. Budó, que també és presidenta del Fons Català de Cooperació, ha recordat que la gestió dels refugiats depèn de l'Estat espanyol i que encara no se sap quants ni quan vindran. Tot i això, calculen que a partir del Nadal poden arribar a Catalunya entre 4 i 5.000 refugiats. És molt important és que el món local tinguem veu a l'hora de la distribució territorial dels refugiats, perquè si ens ve imposat des de dalt sense conèixer doncs, les realitats dels nostres municipis, això fracassarà. El Consell ha decidit en aquesta trobada que l'Ajuntament farà una aportació de 4.800 euros per la campanya d'emergència per als refugiats que ha obert el Fons Català de Cooperació.